Per poder afinar, per buscar la puresa i la identitat d'una varietat també connectada a un tros de terra específic. Al final és una anàlisi molt pormenoritzada del que passa a la terra, que després s'ha de traslladar també al celler, perquè tota aquella parcel·lació i detall en viticultura també s'ha de poder treballar de manera afinada en el celler. Per això és tan important que a vegades hi hagin gairebé tants dipòsits com hectàrees, o que puguin atendre a la precisió, a l'especificitat d'un tros de terra. Els vins parlen d'un paisatge, però sobretot d'allò que passa en els 30 centímetres més propers, on està plantat el cep, i per tant conèixer quin tipus de sòl tenim ens marcarà unes característiques o unes altres en el vi. Que no estem fent bé perquè no arribi aquesta informació al consumidor. Per tant, hem de fer molta més pedagogia de tot el que conté una ampolla de vi. Diuen que darrere d'un vi hi ha més de 500 gestos i un de decisiu és saber quina varietat plantes i en quin terroir plantes. Però penso que hem de començar, sobretot els comunicadors, a explicar el vi des de la virtut que tenen de preservar el paisatge i de protegir-lo. Fixar-se en que darrere una ampolla hi hagi un segell humà, perquè hi ha una filosofia de vida que vulgui protegir la terra, per tant que treballi d'ecològica en endavant. Davant de dos vins de característiques qualitatives iguals, jo vull triar aquell que estigui defensant i protegint el paisatge, on hi hagi un mosaic agroforestal que permeti que la planta s'expressi de la millor manera possible, on hi hagi biodiversitat i, evidentment, on hi hagi un sòl viu. Hauríem de parlar més als comunicadors de que els vins de sòls vius són vins també més sans, més nutritius, més digestius. Al final no és una única cosa, com un gran vi no és un detall, sinó són molts detalls. En els vins vostres cada vegada més s'està veient que tot va confluint i va tancant el cercle. I això és bonic, sobretot la paraula coherència, entre el que t'expliquen, el que veus i el que tastes. Aquesta trilogia es va tancant. Els vins neixen a la vinya. Jo crec que hem de treballar molt tot el tema de prevenció, d'observació, i és una feina que fan les persones que hi estan connectades a diari. Per tant, tenen un valor transcendental. De fet, avui els grans enòlegs, abans que dir-se enòleg, es diuen viticultors, vinyaters o pagesos. Per sort, aquesta paraula ja té un altre valor que no tenia fa uns anys enrere, i això vol dir perquè la gent que treballa a la terra s'hi pot guanyar la vida, i perquè per fer un gran vi has d'entendre tot el que passa en aquest món tan complex que és una vinya. Jo crec que és una figura clau que hem de cuidar, hem de preservar. Els vins han de guanyar valor per dalt, però sobretot han d'assegurar la dignitat del viticultor. Sense aquesta dignitat no hi ha un gran vi. Per mi el tast geosensorial ha significat moltes coses, sobretot el d'obrir la mirada, però també el de l'elogi de la lentitud. És a dir, ens enfrontem massa sovint, massa ràpid davant d'una copa de vi i som massa jutges i crítics i massa analítics, i deixem poc espai també a les emocions, a que entrin en joc paraules d'altres contextos, per exemple el món de la moda, dels teixits, i m'ha semblat apassionant saber que a la nostra llengua, a la nostra boca, tenim tantes cèl·lules com a les nostres mans, i que podem apreciar el vi des d'una altra perspectiva. Bé, a la terra s'acaba marcant tota la virtut del que acaba sent un gran vi.